En Ratpenat ens ha obert les portes del seu petit museu que es troba en un carreró de Sant Feliu de Guíxols. Aquesta és la història del petit museu. Comencem pel jardí i ens fixem en la meravellosa façana. Hi trobem flors, un drac, moltes figures i molts colors. Totes aquestes figures de ciment que esteu veient les ha fet ell a mà en el seu petit taller que més endavant veurem. Entrem a la primera sala, i a la primera sala podem veure la història de la Costa Brava i de la ciutat marinera de Sant Feliu de Guíxols. I veiem un exemple de com hauria de ser la vida per ell, una vida sense guerres i en què tots seríem molt més feliços. I enmig de la història, una mica de màgia. Tanquem les llums i veiem la vida imaginària il·luminada de colors. L'objectiu del museu és que no es llenci res i que tot pugui ser reaprofitat, com per exemple aquesta barqueta passada a ser una guitarra. L'objectiu del museu és saber com es divertien antigament i com vivien antigament, sense electricitat ni wifi. En Ratpenat ens ha explicat que les noves tecnologies no són dolentes si se'n fan un bon ús i les fem servir per ajudar la humanitat, però adverteix que hi ha coses que hem d'aprendre perquè mai ens ensenyarà un ordinador. Al llarg del museu està ple de jocs de paraules. N'hi han de més fàcils i n'hi han de més difícils. Finalment, i per acabar el recorregut, ens obre les portes del seu petit museu on ens ensenya on ell treballa cada dia i fa les obres d'art que hem vist. Doncs sí, el Ratpenat, a part de ser un animal, també és una molt bona persona i un savi. Senyor Ratpenat, li volíem donar les gràcies per deixar-nos entrar en el seu museu. Marcel Fradera, Frade TV, Sant Feliu de Guíxols.